I ara marxem en directe, en aquest cas, cap a Montnatura, Delta de l'Ebre, perquè aquest cap de setmana té lloc la nova edició de Delta Birding Festival, un festival dedicat al món dels ocells i que tots els que, en aquest cas, estan interessats en l'ornitologia poden anar fins allí. De fet, molta gent de tot el continent europeu ve fins aquí per descobrir la biodiversitat que tenim en aquest espai. Anem a saludar el Miquel Rafa, responsable de Sostenibilitat de la Fundació Catalunya a la Pedrera, que és qui gestiona aquest espai i qui promou aquest festival. Molt bona nit, com estàs? Hola, bona nit. Primer que tot, explica'ns què veurem en aquesta nova edició de Delta Birding Festival, a qui està adreçada? Bueno, està adreçada a qualsevol persona que tingui un mínim d'interès per la natura, pels ocells i pel Delta de l'Ebre. Hi ha activitats per als especialistes, hi ha activitats per famílies, per gent jove, per gent gran. Es fan de dia i de nit. Per tant, tothom hi té el seu lloc i segurament doncs, el seu nivell també d'especialització, podríem dir. No? Hi ha alguns que venen més per la fotografia, altres més per l'observació, altres simplement per curiositat i per conèixer el Delta de l'Ebre. I per tant, és un punt de trobada de moltíssima gent i esperem que, bueno, que tot sigui un èxit com a les últimes edicions. Quines activitats s'hi podran dur a terme? No sé si podem destacar algunes qüestions del programa, perquè això serà demà divendres, dissabte i diumenge, durant 3 dies, obert al públic. La gent pot comprar entrades per internet, on també poden consultar el programa d'activitats, no? Sí, és millor si podeu consultar a través de la pàgina web, Delta Birding Festival, i allà doncs, trobareu totes les activitats. De fet, activitats fora del recinte també se'n fan, però estan pràcticament ja totes exaurides. Es fan sortides amb vaixell, es fan sortides això, doncs, a escoltar els mussols i els ocells nocturns, es fan tallers fotogràfics de matinada a migdia, activitats doncs, això, doncs, de coneixement dels ocells i de molts racons del Delta. Aquest festival, explicava abans, mou moltíssima gent, sobretot experts o interessats en matèria d'ornitologia. Ve gent no només de Catalunya, sinó que de la resta de l'estat i fins i tot traspassar fronteres a altres països d'Europa, no? Sí, de fet ja s'ha consolidat com un dels festivals d'alguna manera referents i de referència al llarg de l'any que es fa a Europa. En concret aquí al sud d'Europa, segurament ara ja és el més famós aquí al Mediterrani. Per això és fàcil que ens vingui gent doncs, de França, d'Anglaterra. És un bon moment per anar a visitar el Delta de l'Ebre i per tant doncs, aprofitar doncs, que hi ha el festival per veure, també conèixer una mica més el Delta i els ocells que venen, que ara és el moment més bo per la migració de tardor. I per això tenim convidats ponents de màxim nivell internacional, tenim escriptors i especialistes doncs, que venen del Regne Unit, tenim, per exemple, una fotògrafa que ha guanyat ara el premi més important, és com si fos el Nobel de fotografia d'ocells, doncs, que també estarà amb nosaltres. En fi, bueno, hi ha un nivell internacional que jo diria que no té comparació amb altres que tenim aquí a l'estat espanyol i al sud d'Europa. Absolutament, i a més en el paratge on es du a terme amb tota la biodiversitat del Delta de l'Ebre, a part, més enllà de la biodiversitat, també el paisatge captiva el cor de moltíssimes persones. Miquel, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, bona nit i que vagi molt bé aquesta edició del Delta Birding Festival. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Bon i continuem amb propostes.